La Sala Noble de Sant Hilari Sacalm ha acollit l'acte de presentació dels treballs becats de la Càtedra de l'Aigua, Natura i Benestar. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. La Sala Noble de Sant Hilari Sacalm ha acollit aquest darrer dimecres la Jornada del Medi Ambient organitzada per la Regidoria de Medi Ambient i la Càtedra de l'Aigua, Natura i Benestar. L'acte ha començat amb les paraules de l'alcalde de Sant Hilari Sacalm, que estava acompanyat dels codirectors de la Càtedra de l'Aigua, David Soler i Marc Ordeix. La jornada ha servit per presentar els treballs becats del 2023 per la Càtedra de l'Aigua, Natura i Benestar i també ha acollit un monòleg de l'humorista Godai Garcia. Bé, des de l'Ajuntament el que es pretén és, juntament amb la càtedra, donar suport en aquests treballs de recerca que es vinculen o que estan enllaçats des dels instituts, en aquest cas de l'Institut de Sant Hilari enguany i des de l'Institut d'Arbúcies. Llavors una mica fer aquest acompanyament perquè puguin tenir una tutorització i perquè puguin fer aquest projecte de recerca i desenvolupar-lo tal com ells tenen en ment, posat en pràctica. Pel que fa als treballs, Bernat Porta Roges, de l'Institut Anton Busquets i Ponset, ha presentat els resultats de l'anàlisi de la qualitat fisioquímica i bacteriològica d'algunes fonts del municipi i la valoració actual en el context del canvi climàtic. El meu objectiu principal del treball és fer l'anàlisi de diferents fonts de Sant Hilari. Vaig triar, ara crec que són 18 o 19 fonts de Sant Hilari, i llavors el principal objectiu és determinar si les fonts que jo analitzo són aptes pel consum humà i llavors mirant sobretot amb els paràmetres que no els sobrepassin. D'altra banda, Irma Masnou Colón, de l'Institut Montsoriu d'Arbúcies, ha exposat com influeix la qualitat fisioquímica de les aigües de Sant Hilari en el creixement de diferents cultius vegetals quan són utilitzades com a aigua de reg. El meu treball és bàsicament estudiar si les diferents propietats fisicoquímiques de les aigües influeixen en el creixement de les plantes perquè l'agricultura dedica molta atenció al tipus de fertilitzant o, per exemple, de pesticida que utilitza pels seus cultius, però no al tipus d'aigua que utilitza per regar. Llavors, al meu treball de recerca vaig voler estudiar si les aigües són un factor rellevant per replantejar-nos el tipus d'aigua que utilitzem per regar. L'acte ha culminat amb l'actuació del còmic i actor Godai Garcia, nom artístic de Galdric Plana, que ha realitzat un monòleg naturalista en clau d'humor. I espero que tots estigueu posant ja la gallena quan us dutxeu abans sobre el camí. Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.